El Mas de Sant Iscle ha acollit aquest cap de setmana una nova edició del festival Elles, un festival que posa l'accent en la creació i el talent femení. El festival va apostar un any més per oferir dues vetllades de música en directe, a la fresca, les nits del divendres i el dissabte, tot maridant-ho amb música i gastronomia del territori, en un marc incomparable entre les vinyes del Pla de Bages. Amb el mas ple de gom a gom i en un ambient d'allò més estiuenc, la cantautora Cristina Rosenbinge va ser l'encarregada d'oferir el concert inaugural de divendres a la nit, que va captar l'atenció del nombrós públic assistent des del primer moment. Rosenbinge va oferir un repertori de música rock, pop, indie i punk. Paula Valls i Safi Wells van posar el punt final musical al festival amb el concert dissabte a la nit. El Festival Elles, que arriba enguany a la sisena edició, fa un pas més i aposta enguany també per incorporar noves disciplines com la moda i la pintura, sempre amb accent femení. Així doncs, oferien activitats durant tota la jornada del dissabte. La novetat d'aquest any, tenim una jornada que dura tot el dia, a partir de les 11 o quarts de 12, i exposem tot aquest talent femení en la gastronomia, que tindrem tapes de cuina per acompanyar tastos de vins, tindrem també una pop-up de Pepe Jeans, tindrem exposició de fotografia de la Marta Pic, de pintura de la Núria Soler, i venen també les noies de Pere de Toc, també amb la seva exposició de joies. D'entre les novetats d'enguany també destacava la conversa maridada amb una copa de vi, que va tenir lloc divendres al vespre amb Mara Larcón i Montse Xixons, una activitat que va tenir molt bona rebuda per part del públic, que també va gaudir d'un sopar a la fresca, tot i esperant que comencés el concert. Aquest any, la sisena edició de l'Elles, a part de centrar-nos només amb el tema musical, sí que hem valorat també el talent de femení en diverses vessants, tant com la cultura, la gastronomia, emprenedoria, que en aquest cas, l'edició d'aquest divendres, hem tingut una conversa i copa amb la Mara Larcón i la Montse Xixons sobre això, sobre emprenedoria, talent i economia col·laborativa. El Festival Elles arriba enguany a la sisena edició, consolidant-se com una aposta pel talent femení, així com també pel talent i el producte local. Un festival que s'ha convertit ja en una cita cultural entre els d'estiu a la Catalunya Central. Sin anunciarte, mañana vas a graduarte. Eres tan joven que tu inocencia no admite la sentencia.